Sí, bueno, va fer un molt bon partit, no? Però ens equivocaríem, no? Si ara ens relaxéssim, no? Perquè, òbviament, sí que va ser una molt bona victòria i va servir per obrir una mica d'escletxa, però queden 5 partits i relaxar-se és el primer pas a la derrota, no? Llavors jo crec que hem d'estar molt concentrats, estem contents per la victòria que vam tindre l'altre dia, però bueno, això continua, hem de seguir treballant, hem d'aprofitar el bon moment que vam tindre i que tenim per a jugar aquest diumenge un difícil partit. Bueno, ja ho sabíem quan vam ficar els calendaris, no? Òbviament que no és una hora que nosaltres estem habituats, però ja ho sabem, no? Llavors no ens pot agafar per sorpresa ni servir d'excusa, ni menys quan l'any passat vam anar, no? I vam ensopegar i vam començar el partit molt adormits i molt malament, no? Llavors ens ha de servir d'experiència i res més, és un partit que hem d'estar concentradíssims des del minut 1. Bé, és un equip molt sòlid, no? Sobretot defensivament, ens ficaran les coses complicadíssimes, és una pista a més molt difícil de jugar, no? Els dos equips que tant el Sant Adrià com el Mollet han caigut derrotats en aquella pista i res, sabem que serà un partit super complicat, de màxima exigència de part nostra. Nosaltres crec que arribem en un bon moment, inclús recuperant algun jugador, llavors anem a afrontar el partit com una final.